Clemència Isaura, d'Isabel de Villamartín. 1. No molt distant de Tolosa, que és la ciutat paladiana, que és ciutat rica en records, com rica en flors és sa plana, i que per ser tan hermosa, Déu li donà com a gràcia dolces brises per son front, hermoses flors per sa falda, i li posà l'ogarona per son mirall a les plantes. No molt distant de Tolosa i al bell peu d'una muntanya hi havia un castell famós per lo que d'ell se contava. Eren negres ses parets, com un cor sense esperança, i segons dir de la gent, de tota aquella comarca, la mitjanit al sonar s'hi passejaven fantasmes. Que eren los mals esperits, la gent tota murmurava, i al passar per davant d'ell, tancant los ulls, s'assenyaven. S'alçava així trist i sol, resguardat per les muntanyes, rodejat de romegueres que entre les roques brotaven. Pot ser perquè no fugís en ales d'algun fantasma, les heures que allí creixien fortament lo apresonaven. Com petxina que en son seno una hermosa perla guarda, d'una donzella al castell n'és lo palau i morada, que allí retirada viu la bella Clemència Isaura. Apartada viu del món perquè sent petita encara, sa mare fiu a la Verge als peus de l'altar postrada, vot de guardar sa puresa segons llavors era usança, i allunyada de Tolosa la té en lo castell tancada, en companya decidida que ha cuidat la sua infància. Hermosa i pura és Clemència, com lo raig primer de l'alba, bella i casta com lo lliri quan surt a la flor de l'aigua. Revelen sos ulls brillants los pensaments que l'embarguen, pensaments que de vell tenen lo que s'ànima de casta i que semblen voler rompre les cadenes de la infància. La música i la poesia són ses joies estimades i amb lo cor i pensament adora la ciència gaia. Se troba en aquella edat en què lo pit se dilata i desitjant viu lo cor sense saber què li falta. Ella no té a qui estimar, pues viu trista i solitària. Per això sos pensaments tan sols a les flors consagra. Quan lo sol fineix son curs i entre muntanyes s'amaga, baixa joiós al jardí de sa morada, que cenyit de cerca viva sos plantells de flors li guarda. I llavors li sembla veure que les flors i que les plantes, tot murmurant d'alegria, amorosament s'enllacen, com per formar-li catifes perquè ella hi posa ses plantes. Allà, a l'extrem del jardí, hi ha una fonteta galana que petxinetes del mar amb ses aigües dolces banya. Clemència romp som cristall quan s'hermosura i retrata, a l'omplir la regadora que sosté sa mà tan blanca, com pot ser la neu més pura de lo cim d'una muntanya. I l'aigua tira les flors que d'agraïdes se n'alcen, pues lo que se'ls dona en vida, elles tornen en fragància. Una tarda carregant estava ses velles plantes, sentí passos molt a prop, a l'altra part de la tanca, i una veu, al mateix temps, entre els preludis d'una arpa. Lo temor i la sorpresa, tots los seus sentits embarguen, i amb l'ansietat dintre el cor escolta la veu que canta. Hermosa damisela, ma veu lo amor revela, que hi ha en mon cor. Fia la brisa alada, sa veu enamorada, lo trobador. Escolta'm, seductora, que jo, l'oral senyora, so de l'amor. No em porten aquí, senyora, ni d'aquest lloc la frescura, ni de les flors l'hermosura, que em mou la brisa al passar. A contemplar d'inclemència lo tresor de ta bellesa, que posseeix més riquesa que en son fons té la mar.
Jo sento per tu, senyora, que mon cor ferit sospira i que l'ànima delira tan sols per lo teu amor. Calma, tendra madolència i pusiant ton nom, senyora, tingues en ton cor clemència de Raül, lo trobador. Hermosa damisela, ma veu lo amor revela, que hi ha en mon cor. Escolta'm, seductora, que jo, l'oral senyora, so de l'amor. Callar la veu. La donzella rugorosa i agitada, amb cuidado i precaució, apartar les trendes branques i veu un jove galant, com ni pensar-lo somiara, que la contempla amb amor, inclinat sobre sa harpa. D'allí prompte s'apartà, sentint una cosa estranya i caminant tremolosa se refugià en sa estància. Una hora després Clemència, absedida, platicava, sentada en un terraplè banyat per la lluna clara. «Coneixes algun castell dels que té aquesta comarca?» Indiferent preguntar a la dida que escoltava. «Tots estan deshabitats», li respongué sense tardança, «a no ser los mals esperits que sempre hi tenen entrada». «I en aquest castell també poden entrar-hi, Joranda?» «No, filla, que beneïdes estan ja totes les cambres, i com per això no poden ells penetrar en les sales, se queden en lo jardí a l'altra part de la tanca». «Digue'm, Joranda, els esperits que entre tenebres divaguen i voltegen lo castell apenes lo jorn acaba, tenen la forma d'humans, altiva, hermosa i galana, lo mirar que arriba al cor i dolcíssimes paraules?» «Ai, filla de mon amor, tenen la forma que espanta, los hi espurnen focs los ulls i llur boca sempre brama. Los llurs cabells són com serps que per lo llur front s'enllacen i tenen les ungles corbes com la faus que l'herba talla. Ai, filla de mon amor, quan arriba la vesprada no baixis mai al jardí a cuidar les tendres plantes, ni t'acostes a la font a buscar de l'aigua mansa, perquè en lo seu pur cristall, si t'emmiralles la cara, pot sortir-te una visió fent-te visatges que espanten, que et facen tancar los ulls, fent-te caure desmaiada. De Clemència el pensament, perdut per l'espai, volava i no escoltava la dida les postrimeres paraules. No és un esperit del mal, l'hermosa entre si pensava, és un àngel com aquells que en lo cel tenen la planta. I la imatge de Raül, pulsant melancòlic l'arpa, li feu llançar un sospir de la boca perfumada. 2. Passaren dies i dies. Cada tarda, quan lo sol detrás la serra amagava, ses flames i sos raigs d'or, Clemència, l'hermosa nina, baixava a regar ses flors, buscant en les fresques brises un consol per lo seu front i en l'arpa del jovencel un consol per lo seu cor. Que dolços són aquells dies, dies de puríssim goig, quan, com en son niu l'ocell, canta l'amor en lo cor. Cada tarda en lo jardí, de la cascada el soroll i de les fulles dels arbres el balancejament dolç. Clemència Isaura escoltava un nou cant del trobador i cada tarda Raül, com premi de sa cançó, veia caure a sos peus una deliciosa flor. La violeta, l'englantina i lo gessamí olorós foren d'aquells cors amants los sols missatgers d'amor. S'amaven sense parlar-se i se veien més tan sols a través la cerca viva que tenia el jardí entorn. Mai Raül saltà la valla que s'aixecava entre ells dos. No ho impedia la cerca, ho impedia son honor. Eren feliços amants, pus per ells eren tan sols llenguatge del cor los ulls, llaços de l'amor les flors. 3. Clemència Isaura, la gentil donzella, de totes les hermoses l'escollida, la que té sols los pensaments d'un àngel, la que un cor d'or en lo seu pit abriga, contemplau-la que dolça i seductora
d'amor i sentiment, imatge viva. Cantau, amors, ses gràcies i bellesa, la dolces flors sembrant la seva vida. Lo somrís del plaer brota en sos llavis, la flama de l'amor brilla en sa vista, lo seu semblant tan sols passió revela, des que Raül amb tot lo cor estima. Raül, nom màgic d'esperança hermosa, que estremeix de son cor totes les fibres. Lo pensament a altres regions eleva i allí contempla, sens rival la ditxa. No és la nineta que ja riu, ja plora, que per desig de poca edat sospira. És ja la dona que en lo cor amaga la font d'un sentiment que no sabia. I més pur troba el cel i les estrelles, més brillo tenen en la nit tranquil·la, lo sol més raig per fecundar les plantes i els núvols mostren més precioses tintes. Amor immens el trobador consagra i espera sempre lo finar del dia, perquè és l'hora del crepúscul d'ella i en ales de son cor portant-se ditxa, al jardí baixa, amb planta silenciosa, que hi va buscar les aures de la vida, mentre la brisa deslligada corre i a sos costats amb sentiment sospira. Quan sent de l'arpa les acordes notes, acostant-se'n va la cerca viva i aparta sempre les folloles branques i sempre hi troba de Raül la vista. I parla el cor i la paraula calla i són les flors les missatgeres vives, pues que també les flors tenen sa llengua, quan és l'amor lo mestre que les guia. Fill és Raül de don Raimon lo comte, esforçat paladí d'ànima altiva. Son braç descans mai de l'espasa dona, i un héroe vol en lo seu fill que estima. Lo Artois s'encén en guerra, i lo bon comte presta son fill a guerrejar en via. Lo fill, prestant-se lo desig del pare, lo amor a son deber ja sacrifica. Clemència escolta de Raül amb pena lo anunci que li fa de sa partida, i fonen los seus ulls perles hermoses i lo dolor a transformar-la arriba. Del càlzer del dolor veu una gota, los ulls al cel en sa amargura fixa, i veu que els núvols tots són blaus cobreixen i ni una estrella entre les boires brilla. Clemència, adeu, digué Raül sens forces, que ja la nit amb sa foscor arriba. Adeu, Raül, m'estrella d'esperança, adeu, adeu, la desitjada crida. L'arpa deposo a tos vells peus, Clemència, i a recobrar-la tornaré algun dia. Lo llor dels braus conquistarà ma espasa. Raül, recorda't que Clemència espera, i tu no olvides que Raül t'estima. Mon cor deixo a tos peus, dolça senyora, i tu t'emportes amb mon cor ma vida. Sols llavors, per la primera vegada, dos mans passaren per la tanca viva, i dos sospirs, dolços perfums de l'ànima, entre ses ales s'emportà la brisa. 4. Malaja la dansa cruel que lo cor ha travessat de Raül lo trobador, de Raül lo tendre amant. Clemència Isaura al saber-ho plora llàgrimes de sang. Ja no hi ha consol per ella, ni hi ha bàlsam per son mal, que la llança que ha ferit en la guerra son amant, lo seu cor al mateix temps, lo seu cor ha travessat. I passen dies i dies, i son dolor és constant, i mai se cansen sos ulls, mai se cansen de plorar. Pobra Clemència, son cor, per lo dolor rosegat, brota sang i es romp a trossos, com un núvol que flotant desfà trossos per los aires, lo alè de la tempestat. Llavors, ferida de pena, renova entre plors amargs lo sant vot que feu sa mare un jorn al peu dels altars que ja per ella en la terra no hi ha amor ni ha amistat, sols hi ha dolor i tristesa, sols hi ha plors, més plors amargs, que si bé surten dels ulls, de son cor són arrencats. Hermosa Clemència Isaura, pobra nina virginal, ja lo món no té per tu més que dolors i pesars. I quan la brisa lleugera passa per les flors resant,
sols un nom a tes orelles, sols un nom murmurarà. Ai, pobra Clemència Isaura, ai, pobre cor destrossat, malaja la llança cruel que ha ferit a ton amant. Llavors Clemència, fugint d'aquest món les vanitats, guardant dintre de son cor per son dolor un altar, sa fortuna tota entera als jocs florals consagrà, dels antics mantenedors la idea ressuscitant. Oh, Clemència, ton amor i l'amor de ton amant los donà una nova vida als jocs florals. Heu escoltat Clemència Isaura d'Isabel de Villamartín.